la idea del monolito no es tan simple com dir ahí hay un monolito. Nosaltres estem organitzats en la Confederació Nacional del Treball i és des d'esta organització que obrim totes les possibilitats d'investigar el que va passar en aquest camp de concentració on Franco va matar més de 20.000 persones. I ahir ja comença, per això l'àlbum eixe és el que recordarà sempre en fetges i persones que van fer possible aquest monolito. I és l'organització la que ens impulsa a fer-lo. I els comunistes anaven a posar-lo, no? Però nosaltres vam organitzar el sindicat i el vam posar nosaltres. Bueno, van haver diversos companys, cada un va posar una explicació. La que ahir és meua. Molt bé. Perquè vaig veure que era la millor. Perquè avui ens comentàvem que potser no era la localització exacta, sinó que perquè quan vosaltres posareu ahir el memorial era perquè penseu que el camp de concentració començava ahir, no? Sí, exacte. Però el camp de concentració arranca quasi 500 metres més enrere, més no? Allà. Lo que passa que jo tenia per lo menos trossells d'ossos humans que vam estar allí cavant i vam encontrar trossells. Estic en una d'aquestes fotos apoyar en el puesto on es cremava la gent. Vaig assomar, em va muntar no sé què i ja no vaig poder entrar, no, perquè quasi res. Primer hi ha tota una búsqueda d'aquest camp i a partir d'ahí creem una comissió per fer possible que el camp tinga un monolito. Aquí estan els companys que van fer la comissió, és esta: Blaqui, Carlos Corraliza, Salomé Moltó, Jorge Moragues, Juan Moragues i Floreal, que soc jo. Aquesta comissió és la que fa possible que se treballe la idea de posar el monolito. I és curiós, perquè ahir eren tirament els cadàvers. I ahir és el Massomelló que va fer... Aquí ve el croquis del camp. El van posar a l'entrada del camp, a 200 metres més allà comença el camp. Però el van posar allí en l'entrada perquè tinga major importància per a la gent que puga veure-lo. Vam parlar amb la gent del poble i amb la gent de l'Ajuntament i l'Ajuntament no podia dir que no a lo que l'organització anarcosindical volia. I entonces l'Ajuntament se va fer càrrec de mantindre-lo. Però ja una volta estava fet. I van vindre gent que va estar en el camp eixe, que ja no viuen. Anglès i França van vindre. Ahí estan tota la... Això no vos ho podeu llevar, però sí podeu copiar el que vulgueu. Fantàstic, això, Sí, sí. Jo vaig veure, en Loren m'ho va ensenyar algunes coses, vaig anar a l'exposició tot el rotllo. El llibre que ha fet Loren és molt important. Sí. Veus, mira, això és la caseta on hem estat. El relato... Bueno, és que nosaltres, com anem buscant una cosa concreta, no és que no ens interessa tota la vida, però... Entonces, vosaltres munteu això, demaneu se firma un conveni amb l'Ajuntament o no? No, simplement és una qüestió de paraula, no? Sí, ens autoritzen i ja està. Claro, es una forma de parlar en l'Ajuntament i, bueno, adelante, claro. Ahí. Perquè ara allí n'hi ha una zona jardinada, que això ja vosaltres ja no sou els que ho manteniu, però vull dir que ja així de les vostres mans i s'ha convertit en algo popular, o sigui, és algo que la gent ho agafa com a propi, perquè nosaltres hem estat avui i hem vist que n'hi ha plantes, està la zona jardinada, bueno, la veritat... Això ho cuida l'Ajuntament. Hi ha gent que s'encarrega de que això no muiga, no quede en una sombra. Yo hice 5 o 6 escritos y ellos escogieron el que les gustó más. Eso fueron a la persona, al trabajador que hace el mármol y él lo pone
la simbologia del monolito són dos braços de ferro que ixen de la terra, del fons de la terra, perquè ahir han hagut 20.000 morts, entonces trencant cadenes, y ahí queda el recuerdo y el monolito para siempre.